Doncs bona tarda a tothom. Hola, hola, què tal? Sóc el del temps, jo, eh? Ho dic perquè... Ara em fa ràbia, per això, perquè, clar, quan si hagués dit sóc el mecànic, no hauríeu dit res. Eh? Hola, sóc el mecànic. Ah, també rieu, mira. Però, clar, és que això, ho heu d'entendre, eh? Clar, el del temps, sempre que diu hola, sóc el del temps, fa com ràbia. Perquè no serà que algú... Jo no us vull intimidar ni res, eh? Però no estareu rient perquè digueu que el del temps s'equivoca o alguna cosa així? Que baixo, eh? Que baixo. Mira, el del temps, clar, i ara parlaria d'aquí, vinc a parlar d'això del clima i del futur del clima. Si vosaltres penseu que els del temps ens equivoquem per demà, imagina't si us parlo del temps els pròxims 100 anys, eh? Que dius, hosti, no? No encertaran res del futur aquests. A més, jo sóc home del temps de TV3, que som aquí a Televisió de Catalunya, però fa molts anys vaig anar a la BBC, fa molts anys, eh? Fa, no us ho creureu això, fa 30 anys que sóc home del temps. I tinc 37 anys, eh? Sí, vaig començar jove jo, eh? No arribava al mapa, eh? Doncs fa anys ja. Vaig anar a la BBC i vaig conèixer un dels homes del temps de la BBC que es diu Michael... Es deia, perquè està jubilat. Es deia Michael Fish, el senyor Michael Peix, que, i ell em deia, diu, oh, jo sóc el millor home del temps del món. I diu, oh, això vol dir que no ho sóc jo, veieu, no? Si ho és ell. I aquest home era molt famós a Anglaterra perquè li deien... Es veu que un dia va sortir per la tele dient, ens acaba trucant una senyora des d'Escòcia per dir-nos que fa molt de vent, però tranquils, que vent passaran les pròximes hores, no cal que ens en preocupem. I l'endemà tots els diaris de Gran Bretanya titulaven desastre, desastre, un cicló tropical arriba a les costes de Gran Bretanya. Per tant, si en el millor home del temps del món se li escapa un cicló tropical, a mi, una tempesteta, sí o no, eh? Tampoc, no tingueu present. Mira, avui parlarem del temps, però no del temps aquest d'ara, sinó del temps del futur. I què és el temps del futur, sobretot quan el temps del futur es va allargant i va passant el temps, i van passant els mesos, i van passant els anys? Acaba sent el clima, que és el temps que acostuma a fer en una zona. Però abans de començar, avui us faré treballar, perquè sé que és una hora de dormir-se, per tant, atenció, que sense calculadora us faré fer sumes i restes. O sigui, que estigueu preparats, perquè us faré moltes preguntes. Però la primera és aquesta. Això va ser molt famós i fins i tot polèmic, perquè li diuen el hockey stick en aquesta gràfica, i va ser polèmica perquè deien que no reflexava la realitat, que érem... Que, mira, per exemple, aquí dalt, la temperatura. L'evolució de la temperatura des de l'any 1000 fins a l'actualitat. Bé, fins a l'any 2000. No és l'actualitat, però li falten 1000 anys. En aquí està clar que l'any 1000 no hi havia ningú per medir la temperatura, per tant no ho sabem. I per tant aquí n'hem posat aquesta part grisa, si veieu que hi ha tota una zona grisa aquí, això és l'error. Vol dir que s'estima a partir d'unes bombolletes d'aire que hi ha en el gel, per exemple, de Groenlàndia, allà han fet un forat, en treuen un testimoni, i en les boletes allà, de més al fons, aquell aire, el mesuren, li miren dades, i acaba sortint una estimació de temperatura. Però com que és una estimació, té un error. Per tant, aquí hi ha un tros gris que vol dir que no ho sabem del tot, no? Van passant els anys, passant els anys. Fixeu-vos que a partir d'allà, quan ja són 1700, doncs, clar, les estimacions es fan a partir doncs, de les rodones dels troncs dels arbres, de coses ja més concretes, i per tant l'error, que segueix havent-hi, és més petit. A partir d'aquí, que es veu tornar vermell, això és el 1900, a partir d'aquí comencen a haver-hi termòmetres. Els termòmetres es van començar a fer servir a principis del 1900. Però encara se'n feien servir pocs, per tant, per això hi ha cosetes vermelles, l'error es va fent més petit, i a partir d'aquí, si us fixeu, ja tot és vermell, perquè a partir d'aquí, del 1976, es va llançar el primer satèl·lit meteorològic, i des de llavors fins ara, ara tenim satèl·lits meteorològics a tot el món, tota l'estona i sempre. Per tant, les dades que mirem aquí ara són veritat, en el sentit estricte, eh? Veritat, són veritat. Per tant, aquí són vermelles i ja no hi ha, o l'error que hi és molt petit. Doncs mira, l'estimació és aquesta, amb aquest error, però és que des de la revolució industrial ha passat això. Això d'aquí què és? Això és el diòxid de carboni. El diòxid de carboni és com si fos el fum. Eh? Doncs el fum també, agafant una boleta de gel, d'aigua, d'aire, que hi havia allà en el gel de la Groenlàndia o de l'Antàrtida. S'ha mirat, hi havia un número, és igual,
és aquest d'aquí, 280, posem per cas. No? Entre aquí, entre 280 i aquí 300, aquest número, que se'n diuen parts per milió de concentració de diòxid de carboni en el volum en l'atmosfera. És igual, un número per aquí. Doncs fixeu-vos que a l'illa de Mauna Loa, a Hawaii, sabeu Hawaii? Aquelles noies de... Sí? Que... Doncs allà, que és allà que no hi ha res, no? Hi van posar un detector de fum. Que dius, i per què posen un detector de fum allà al mig de l'illa de Hawaii, si no hi ha ningú? Justament perquè es volia mesurar la quantitat de diòxid de carboni de fum en l'aire net. En un aire sense contaminació, quant de fum hi havia? Això ho van fer el 1950, al voltant de 1950, per tant, a partir d'aquí, el color blau que havia sigut sempre estimat, a partir d'aquí es va posar el primer sensor de diòxid de carboni i llavors segueix i per això és cada vegada més vermell. Vol dir que això eren estimacions, això són mesures i en aquí ja està molt mesurat. Doncs mireu, quan van començar a mesurar a l'illa de Mauna Loa, el número, el 1950, el número era uns 310 parts per milió, però el número era uns 310. L'any 2000, el número de quantitat de fum que hi havia en l'atmosfera o diòxid de carboni era uns 370. Avui estem a 410. El número d'avui són 410 parts per milió. Vol dir que entre el 1900, si voleu, mira, per aquí, estàvem a 200, no sé quant, 300, si voleu, ara estem a 410. Vol dir que hem pujat 100 parts per milió, o sigui, una quarta part més del fum que hi ha hagut durant tota aquesta període molt llarg d'anys en la història de la Terra. Però en els últims anys, de 370 a 410 són... No sé que no faríeu sumes o alguna cosa. De 370 a 410, 40 parts per milió, que és un 10% de la mesura actual. És bastant, això. Bé, vosaltres ho direu. I aquesta d'aquí és la població mundial. L'any 1000, en el món hi havia, doncs res, 250 milions de persones. De fet, no sé si heu llegit la Bíblia, sabeu què és? Un llibre com antic, no? Però sona, eh? Doncs a la Bíblia, al principi de tot, allà al Gènesis, posa com que tothom era família. Si algú l'ha llegit alguna vegada, eren com si tothom fos família. És veritat. A l'època de Cristo, no hi havia ningú al món. I per tant, com no hi havia ningú, tots eren família. O sigui, eren molt poca gent. Doncs durant molts anys en el món, hi havia molt poca gent. En l'any 1000, eren 250 milions de persones en tot el món. En tot el món, 250 milions, que seria com Espanya, França i Alemanya junts. I prou. Molts anys, molts anys, molts anys, molts anys, molts anys. Fins que, en un moment donat, s'inventen la penicilina i la gent es cura. I com que es curen, no es moren. I com que no moren, bum, n'hi ha més. I, bop, saltem. I després, cada vegada la sanitat és més bona, tot és més bo, i cada vegada hi ha més gent. Quan jo era petit, de fet, quanta gent hi ha al món ara? Bueno, pinyo, quanta gent... Quan vosaltres anàveu al col·le, que tots som d'una edat ja... Quanta gent us deien que érem en el món? 6.000. Tu 6.000 perquè ets jove. I quan jo anava al col·le... quan... La meva època del col·le, gent que sigui més com jo... No, tu ets jove igual. No, no, la meva època, la meva. 3.500. Quan jo era petit, quan jo era jovenet del col·le, 3.500 milions de persones. Quanta gent hi ha al món ara, que ho saps, tu, noi? I aquest noi ho sap? Sí, el noi ets tu també, ets molt jove, eh? Però ell ho és més. Quants més? 7.000 milions. O sigui que des de que jo era petit, 3.500, que jo tenia la teva edat, en el món eren 3.500 milions de persones. I ara som 7.000 milions. Vol dir que jo, quan tu tinguis la meva edat, tens una cosa bona. Que en el món s'estima que hi haurà entre 10 o 14.000 milions de persones. Nòvia en trobarà segur. Saps què vull dir? Perquè si entre 7.000 milions de noies no trobes algú que t'agrada, o que li agradis tu, a vegades costa, això segur que ho tens. Però clar, 10.000 o 14.000 milions de persones ja es veu, sí o no? Ja es veu que la cosa està distinta. Per tant, fixeu-vos que en realitat les tres coses, l'evolució de la població mundial, que en aquest cas en aquí, quan es va fer el 2000, eren 6.500 milions de persones. La quantitat de fum que hi ha en l'atmosfera i la temperatura ambiental, les tres coses han seguit una evolució que pot ser opinable, eh? Jo insisteixo que si les tres coses estan relacionades o no, vosaltres ho decidireu. Però que han seguit una evolució similar, com a mínim és una realitat. Ara us poso a prova, perquè no us adormiu. Primera ciutat, Espanya, que va tenir
enllumenat elèctric. I quan va ser? Bé, penseu, quin any es devia posar la primera llum enllumenat elèctric en una ciutat? Feu una estimació, va. 1930? 1988. Hola! Doncs mira, mira gairebé, oh, molt bé, eh? Girona va ser la primera ciutat d'Espanya, o la península, com la vulgueu dir, que va tenir electricitat elèctrica, que va tenir enllumenat elèctric, el 1886. Quan fa del 1886? Ara sí que ho suposo difícil, eh? A la 2017, 1886, me llevo una... quan? 131, no? 131 anys. Jo recordo el meu avi Manel, va veure arribar la llum elèctrica a Badalona. O sigui, quan ell em deia sempre, era del 98, el 1898, el meu avi va néixer, i em va dir, jo me'n recordo quan van treure les llums de gas i van posar la llum elèctrica a Badalona. Per tant, jo, en la meva vida, he conegut algú que ha vist el món sense llum elèctrica. Quan us sembla que es va fer el primer pronòstic per ordinador? El 59? El 1945. Es deia ENIAC, aquest era l'ordinador, que no era un ordinador, que era una computadora, era una calculadora grossa, ocupava un edifici sencer, i havia, recordeu les vàlvules, recordeu les teles d'abans que eren de vàlvules, que tenien com unes bombetes a dintre que s'escalfaven? Doncs aquest ordinador feia tanta calor, perquè era de vàlvules, quan s'engegava i s'havia d'escalfar, i quan s'escalfava no es podia anar, havien d'anar amb màniga curta perquè la temperatura arribava a 50 graus a l'interior de les sales. Per fer el mapa del temps per demà va trigar 2 dies i es va equivocar. Però per sort hem millorat amb el temps. Però això va fer-ho el 1945. Aquesta meravella era del 1945. Abans que això no hi havia pronòstic per ordinador. Quan fa del 45? 72 anys. 70, no. 72 anys. Fa 72 anys no hi havia pronòstic per ordinador. Vol dir que els pronòstics es feien a mà. I, de fet, algú sap què és això? Qui ho ha dit, això? Qui ho ha dit? Coroi, molt bé. Què és això? És el meu primer ordinador. De quin any és aquesta joia de la ciència? Del 82. L'Spectrum Sinclair, vosaltres que, els joves aquests, que hi ha algun noi o aquestes noies per aquí, qui tenia això era el rei del lugar, sí o no? I això era una birria, però una birria. Tenia un joc que era com pic-pac, pic-pac, sí o no? Pic-pac, i ja està. Per carregar, saps un tenis d'aquell que fa així? Tu no ho has vist ni mai, això, no ho heu vist mai. Per carregar això trigaves ben bé 10 minuts, perquè tenia un ordinador que feies, apretaves el play i la cinta feia... Doncs això era el més modern que es podia tenir el 1982, quan ja eres un crac del barri amb ordinadors. ¿Vale? Quan fa del 82? Fa 35 anys. Això era el més modern que es podia tenir. Però en realitat jo tota la meva carrera la vaig fer amb això, que era un HP 42, que era una calculadora que et podies encadenar 42 passos d'operacions. Això era el meu. I jo tota la meva carrera la vaig fer amb això. No teníem ordinadors a la facultat. Per tant, als anys 80, fa 30 anys, no hi havia ordinadors. N'hi havia, però la gent no teníem ordinadors ni a la facultat. Fa 30 anys. Quan creieu que es va inventar internet? El 1990 va ser un protocol que es van inventar en el CERN, el centre aquest de l'allà, aquella cosa que dona voltes a Suïssa, a Ginebra, però no Ginebra, estava al costat de Ginebra, i en allà, com que tenien fitxers molt grossos, es van inventar un protocol per passar-se informació i li van dir això, internet, o aquesta xarxa de comunicacions.
1990, quants anys fa de 1990? 27. Vol dir que fa 27 anys no existia internet. Això, com que tot va tan de pressa, jo crec que ens tendim a oblidar. Els primers webs que va haver-hi al món són del 1990, de les Jocs Olímpics. Us recordeu els Jocs Olímpics? Sabeu que va haver-hi Jocs Olímpics? No, sí, a Barcelona, sí. Doncs, el 92 va haver-hi uns Jocs Olímpics, les primeres webs, una d'elles va ser la dels Jocs Olímpics de Barcelona. I això fa 25 anys, en realitat, dels Jocs Olímpics de Barcelona. Doncs llavors es va publicar, el 1990, la primera vegada que es va parlar de canvi climàtic, d'escalfament planetari, va ser en aquesta publicació, la primera reunió del panel intergovernamental del canvi climàtic. A Austràlia, el 1990. Abans d'allò, jo quan estudiava a la facultat, a mi em deien que estàvem en un període interglacial que estava durant massa i que anàvem cap a una glaciació. Això algú se'n recorda o no? Que deien, no, és que ara ens congelarem perquè ja toca una glaciació. No? Tornant els mamuts i tothom ens havíem de morir de fred. No? Però no, resulta que estem parlant de pujada de les temperatures i de calor. El món ha canviat radicalment, i a mi m'agrada ensenyar aquesta foto, perquè quan parlem d'internet, que no té res, que té 25 anys, hem dit, 27, si voleu, què és internet? Internet, en realitat, és un protocol de comunicació. Llavors, a vegades tu dius, ja tinc wifi, però què és el wifi? En realitat és que tu tens... L'internet és un protocol que a través d'unes xarxes que van pel cables, el que sigui, es comuniquen, però és que, a més, els telèfons... O hi ha un wifi, tu tens una cosa que emet una senyal i també a través d'aquella senyal també hi ha el protocol aquest d'informació. Per tant, els ordinadors, els telèfons, les teles, tot això es comunica a través d'uns protocols de comunicació que és internet. Però és que avui en dia, no sé si us passa a vosaltres, que tu entres al cotxe, agafes el mòbil i el mòbil et diu trigaràs 10 minuts a arribar a la feina. Tu fas com... Us ho fa això o no? Sap on vas? Sap que has pujat al cotxe? Dius, però... M'estan vigilando, no? Sí o no? Vol dir que el meu mòbil es parla amb el cotxe, ells dos, sense que jo faci res, es parlen entre ells dos i decideixen on vaig jo. I no m'ho pregunten. Ell mira l'agenda, jo què sé què fa. Però acaba decidint què és el que faig. I no només això, sinó que el cotxe es parla amb el pàrquing i és capaç d'obrir-li la porta. O hi ha gent que té la nevera que sap quan se li acaba el menjar. Sí o no? Això vol dir que les coses es parlen entre elles. I per tant, ja no és només que hi hagi internet, sinó que les coses tenen el seu propi internet, que se'n diu l'internet de les coses. Elles es parlen i prenen decisions. Per tant, el nostre món està interconnectat a través de protocols de comunicació, però és que les coses del nostre món estan interconnectades entre elles. Doncs bé, què hi ha malament en aquesta foto? Hi ha una cosa que no està bé. No, no hi ha trampa. No hi ha cap trampa, és que no està bé. Que sapigueu que això porto fent aquesta xerrada ja uns quants anys i només hi ha hagut 3 persones que ho hagin endevinat. Escolta'm, tu em casaré amb tu o alguna cosa, eh? Molt bé, eh? Això, quan jo era petit, quan nosaltres érem petits, sí o no? Tu li deies a la teva mare, que la meva mare m'estimava molt, eh? Li deia, mama, a l'hivern, li deia, mama, que em fas una truita d'esvergínia, que m'hauria de dir ma mare. No. I jo penso, mira quina mare dolenta que tenia, eh? Perquè ara tu li dius a ta mare, mama, fes una truita d'esvergínia, te la fan o no? O papa, fes-me una truita d'esvergínia, te la fa o no, noi? No t'agrada l'esvergínia, oi? No t'agrada. Avui en dia tu fas virgínia, escarola, el que vulguis, no? I tot està allà i tot ho menges. Però quan nosaltres érem, quan jo era petit, això era impossible. No podia ser simultani. Si tenies esvergínies, no tenies escarxofes. I era impossible, que és un concepte que avui en dia se'ns ha esborrat del cervell. Això i això era impossible. Esvergínia d'hivern, d'estiu, escarxofa d'hivern. Avui en dia no només estem connectats per protocols de comunicació i les coses es parlen entre elles, sinó és que les coses viatgen pel món i ja no hi ha limitacions. I aquest canvi que s'ha donat en la meva vida, això ha passat mentre jo o mentre vosaltres esteu vius, tant ha passat de pressa que és que ni ens n'hem adonat. Enteneu que us dic o no? És a dir, que tot s'ha accelerat tant que ho veiem tot normal. Ja no hi ha res
que sigui possible l'impossible. No? I això ens està alterant, jo crec, una mica el coco, ens està alterant el cervell, perquè ens estem tornant com una mica... I tot és... Com és el futur? Com serà el futur? El futur és difícil de saber. Bueno, per mi no tant, perquè... Ja sabeu que esteu els humans, dels déus, nosaltres, tots, els del temps. Però el futur és una entelèquia, necessita un... El que nosaltres diem fer-ne escenaris. Escenaris vol dir que t'imagines un possible món futur. Però els escenaris de món futur generen també polèmica. I per això altres informes del panel intergovernamental del canvi climàtic havien generat una certa polèmica. L'últim és aquest d'aquí. El que s'ha fet és decidir que no es parla de futur. No es parla de com, si, quanta gent serem en el món, si serem molt marrans, si serem... No. El que mirarem és la quantitat de fum. Recordeu aquelles parts per milió que us deia d'abans? Quant de fum hi haurà en l'aire? En el món, si és aquest d'aquí, l'RCP3, en realitat és el 2.5, aquí parla doncs, això que puja. El fum aquest, en realitat el que li passa al fum és que té capacitat d'absorbir la calor. El diòxid de carboni, heu entrat mai en un pàrquing a l'estiu, ara aquests dies? Quina, com s'està dintre d'un garatge d'aquests subterranis a l'estiu? Què fa? Com una cosa... Perquè el diòxid de carboni té la capacitat d'absorbir la calor. El diòxid de carboni es queda la calor en ell mateix. No? Quan més diòxid de carboni hi ha, més calor es queda. Per tant, en el món, si cada vegada hi ha més diòxid de carboni, més capacitat d'absorbir tindrà aquest aire. Hi ha quatre escenaris de futur. Un, en el que en realitat es diu... Es veu millor en aquesta. Veus, n'hi ha tres, n'hi ha quatre. Aquest d'aquest, que puja... Ensenyo aquest, que és que no sé on s'entén millor. Mira, aquest és el que es deia abans al petit, aquest, el 3. Vol dir que puja, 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 i en un moment donat, a mitjans de segle, aquest segle, algú sabrà una manera... Algú, tu, per exemple, tu ets molt llest o no? Tu també ets llest? Sou llestos? Tu ets llestes, vosaltres dues? Us heu d'inventar una manera per netejar l'aire. No deixar d'emetre, netejar, treure. No n'hi ha prou amb netejar, amb no emetre fum. El que s'haurà és... Algú s'ha d'inventar una màquina que tregui el fum de l'atmosfera. S'entén la idea o no? Aquest és el RCP3. L'RCP3 hem d'anar a mitjans de segle a emissions zero i extracció de fum de l'atmosfera de manera que a final de segle arribem a un número de 430 a 480 parts per milió. Recordeu que avui estàvem a 410, no? Doncs a final de segle hem de seguir estant a 430. Això és difícil o fàcil? La segon, RCP 4.5. Vol dir que a mitjans de segle, és aquest d'aquí, a mitjans de segle hem d'estar a emissió zero i a finals de segle hauríem de ser capaços de netejar. Treure, una altra vegada, I això ens portaria un número entre 580 i 720 parts per milió. Veieu la idea aquesta? Aquest és l'RCP.6 i és que seguim emetent fins que a finals, mitjans de segle, comencem a les emissions a disminuir-les i anem a emissió zero a final de segle i ens porta un número entre 720 i 1.000 parts per milió. I aquest d'aquí, que és el que estem fent ara, és ale, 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 no? Ens portaria a finals de segle a normalitzar-nos una miqueta o el que fos i estaríem a més de 1.000 parts per milió. S'entén la idea? El que s'ha aprovat a París, sabeu que va haver una reunió a París fa un parell d'anys? El que s'ha dit que havíem d'aconseguir a París era allò no, que no pugi la temperatura més de 2,5 graus, i si pot ser 1,5, us recordeu? Aquest RCP és aquest. Vol dir que és aquest en el que a partir ja d'allà hauríem d'anar a emissió zero i abans de mitjans de segle hauríem de ser capaços de netejar l'atmosfera per arribar a finals de segle a 430 o com a molt 480 parts per milió. El veieu molt probable? Jo us ho pregunto a vosaltres, No, d'ara. El que estem parlant d'ara, això, Estem parlant d'ara. El que jo sempre moltes vegades pregunto és, aquí quants d'aquí estareu vius al 2100? Aquí estareu? Algú, no? Perquè mira, us ensenyo el mapa... Bé, abans d'ensenyar... M'he avançat, Jo, si jo us pregunto, hi ha més o menys... Aquí no som grans científics, Però quants... hi ha més o menys dies càlids que abans?
Doncs mira, els científics de l'IPCC diuen que més, que està, sembla que hi ha una gran confidència que estiguin augmentant. Dies freds, doncs ells diuen el mateix. Warm nights, dies nits càlides, doncs ells diuen el mateix. Cold night frost, vol dir moments amb gelor nocturna, doncs ells diuen el mateix. Warm heat waves, doncs mira, diuen el mateix. Per tant, aquí el nostre sentit comú el que està dient és el mateix que diuen els informes del canvi climàtic. Mireu, aquests són els dos extrems. Aquest és el 2.6, el que s'ha dit a París, i aquest és el 8.5, el 2100, de temperatura prevista. Aquest seria els 2 graus, 2, com a molt 3 graus, el 2100 de més, però si us fixeu, no és tot igual, sinó que hi ha llocs on s'escalfa més, hi ha llocs on s'escalfa menys, i fins i tot hi ha llocs on fins i tot pot baixar la temperatura. El lloc on més puja és a tota la zona del Pol Nord. Aquest seria amb l'episodi, amb l'escenari més optimista, en què serem capaços de netejar més l'aire, i aquest és el més pessimista, en què la temperatura podria arribar a llocs, superar els 11 graus de temperatura mitjana a final del 2100. I això és la precipitació, el que passa que la pluja fa de més mal dir, perquè la temperatura és una variable, que nosaltres en diem una variable contínua. La variable contínua vol dir que si avui estàs a 15 i després estàs a 17, entremig passes per 16. ¿Vale? Mentre que la pluja és una variable discontínua. Vol dir que avui pot ploure 0, demà passat plouen 100, però entremig mai plouen 50. Enteneu que us dic o no? Per tant, la mitjana és un valor que no s'assoleix mai. Saps? O plouen 0 o plouen 100, però mai plouen 50. ¿Vale? Mentre que la mitjana serà 50. M'explico o no? Per tant, els mapes de precipitació mitjana són una miqueta estranys de veure'ls. Però si us fixeu, l'àrea mediterrània en l'RCP 8.5 és la que es veu més afectada, però també fins i tot en aquest d'aquí. Però torno a dir, quants estareu vius o quants estarem vius al 2100? Això ens passa molt a les persones, com que no hi serem, doncs, sí o no? Ens diem de boquilla, ho diem, però a la pràctica... I el que ha fet l'IPCC aquesta vegada, jo trobo molt intel·ligent, és fer una parada al 2025. Que hi serem el 2025? Si Déu vol, no? Perquè quan falta pel 2025? 8 anys. Això us ho faré dir unes quantes vegades perquè si no, no s'entén. 8 anys falten pel 2025. I deixem que tiri enrere. Fixeu-vos que nosaltres estem aquí, 2015, 2017. ¿Vale? 2025, per què s'ha triat el 2025? Perquè el 2025 és quan es comencen a separar els escenaris. Ho veieu? Fins aquí van més o menys igual, aquí la cosa comença a canviar. Per tant, d'aquí 8 anys la cosa comença a canviar. I jo us pregunto, esteu veient que estiguem fent moltes coses ara? Com així, com... Estem movent el món molt, molt fort, molt ràpid, molt ràpid. Per tant, pinta molt que en 8 anys haurem canviat molt el món? Quin serà l'escenari més probable? Però bé, seguim pensant que tenim aquests d'aquí. De fet, el que jo us he posat és el segon. En aquest cas, aquest d'aquí és el segon, el 4. Això és juny, juliol, agost, mínims en el temperatura. La temperatura mitjana d'aquesta època, que seria l'estiu. ¿Vale? Per tant, què passarà a la península Ibèrica d'aquí 8 anys? Amb la temperatura a l'estiu, que serà, si mireu aquí, doncs no arribarà un grau més alta que ara. Ho veieu o no? Això és la mitjana, això seria l'hivern. L'hivern estaria mig grauet, no? En alguns casos podria fregar el grau en algunes zones del Pirineu. Sí? I això se'n diu el percentil 90. El percentil 90 vol dir que aquells casos aïllats, un 10% dels casos aïllats, què podria passar? Doncs podria passar que la temperatura acabés arribant als 2 graus, veieu? Els mesos d'estiu, i seria més generalitzat, més a prop d'un grau, els mesos d'hivern. S'entén això que us estic dient o no? És a dir, que la temperatura pujarà i hi haurà moments en què pujarà més fort. No? I aquesta és la precipitació, que en el cas de Catalunya no surt molt malament, perquè quedem aquí en una zona neutra i fins i tot podria augmentar la precipitació en un percentil 90. Bé, la precipitació és més difícil de mirar. Però en tot cas el que ens diu és que d'aquí 8 anys
la temperatura pot pujar un grau a la península Ibèrica com a mínim, perquè en alguns casos pot arribar a 2 graus de mitjana. I això si ho posem en coses de cada dia, per exemple aquest d'aquí, heat waves, onades de calor, aquest és el 4.5. Recordeu que estem al 2017, abans del 2025 no sé si farem grans coses, el 2 era el que ja començàvem a fer i ja netejàvem l'aire. No? El següent era no fèiem però ens posàvem d'acord i netejaríem l'aire a final de segle. L'altre és que ens comencem a posar d'acord i això més o menys és el que comença a passar ara. Per tant, el més probable, si em perdoneu, és aquest i aquest és el que està, tal com estem nosaltres avui en dia sense fer res en els pròxims 8 anys. Doncs només en 8 anys, això és a diferència amb onades de calor, que n'hi hauria més per tota la zona dels Alps i la zona est d'Europa, i això és en el 8.5 en el que no fem absolutament res, en 8 anys, com augmentaria el heat waves segons l'RCP 8.5, que estan tots plegats molt a prop. Per tant, és sensible el que fem aquests anys, com serà d'aquí 8 anys. Aquest seria els mesos... Aquest és el Heavy Precipitation Change, vol dir episodis en què la pluja pugui ser més forta. És veritat que estem parlant d'onades de calor, però a vegades quan plou, plou més fort. Us heu fixat això? Com que hi ha tanta temperatura, a vegades creixen els núvols i descarrega allà en plan bèstia. Doncs la probabilitat de pluges intenses en l'RCP 4.5 és aquesta. Fixeu-vos que augmenten en general a tota Europa, però sobretot a Catalunya. I en el 8, fixeu-vos com augmenten a tota la zona nord i nord-est d'Europa, però també a la península Ibèrica. Per tant, és més probable que en els pròxims 8 anys veiem tempestes fortes, intenses i moments d'inundació. Aquests serien els mesos, és el mateix, però en els mesos d'estiu, que no es nota tant perquè plou menys. Aquest és el dry spells, vol dir períodes sense precipitació. Períodes llargs, és a dir, plou fort, però hi ha un període llarg en què no plou. Doncs amb l'RCP 4.5, tota la península Ibèrica, d'aquí 8 anys, veurà períodes llargs sense precipitacions més dels que havíem vist fins ara. I aquest és amb el 8.5, en què tota la península Ibèrica, però també la major part del sud d'Europa, veurà, però també el centre d'Europa, aquests no estan acostumats, veuran episodis llargs sense precipitació. I aquest seria l'últim trosset, en què, per exemple, una aplicació amb incendis forestals, aquest torna a ser el 4.5 i aquell és el 8.5. La península Ibèrica dona tota la zona mediterrània, estaríem amb alt, la molt alt, no? La novetat és que Alemanya, que fins ara no tenien típicament problema d'incendis forestals, en veuria, i si no s'adopta cap mesura en els pròxims 8 anys, França, tota Alemanya i arribant a Polònia i tots aquests llocs així, veuran un increment molt important en incendis forestals. És a dir, que notícies d'incendis forestals a Alemanya que no en veiem mai, quan veieu la pròxima vegada que us parlen d'incendis forestals a Alemanya, penseu, mira en Molina, que ens ho va dir, no? Doncs és el que s'està complint al mapa. Aquest mapa anuncia incendis forestals, a llocs on, a la Selva Negra, aquests llocs d'Alemanya on no, típicament, hi havia incendis forestals. En un futur pròxim, no allò, no, no, abans del 2025. El 2016 va ser el més càlid de tota la història, fins ara, però el 2017 ja hi porta la tendència, i fixeu-vos quina diferència. O sigui, això és el que havia passat, que ja eren molt càlids, doncs aquest és el 2016, que estava molt per sobre de la temperatura mitjana. I ara, i què? No? Algú sap què és això? Una hamburguesa. Doncs una hamburguesa famosa, perquè abans de coure-la era així. Tenia un nom aquesta, era de laboratori. Es deia la Frankenburger. Se la van inventar el 2013. Això fa, què, 4 anys, no? Sabeu què valia aquesta hamburguesa? Oh, com per anar al Frankfurt, 250.000 euros. No era una hamburguesa de veritat, sinó que la van fer amb cèl·lules mare de proteïna per aconseguir doncs, que es fes carn sense necessitat de matar una vàquia. Perquè això és una pregunta tonta, si voleu, però mira, quanta carn creieu que mengem pel món, per càpita? Massa? Uns 40 quilos per persona i any mengem en el món. Aquesta seria la mitjana. En el món, fixeu-vos que el futur que dèiem,
ara estem nosaltres aquí, el 2015. Fixeu-vos que també aquí s'obre tot un forat molt gran. Si nosaltres pensem el 2025, quanta gent serem en el món? Doncs mira, serem uns 8.000 milions de persones. Si estimem que la carn llavors seran 5 quilos més cara, 45 quilos per persona i any, per 8.000 milions de persones, són 360.000 milions de quilos de carn. I comptant que, quan pesa un vacun canal, això ja us pregunto, ja us ho responc jo, són 260 quilos de vacun canal, vol dir quantes vaques d'aquí 8 anys ens farien falta per alimentar la població mundial? Doncs mireu, 1.500 milions de vaques que hem de matar per menjar-nos-les. Això per què us ho dic? És una tonteria, si voleu, però és una realitat. És a dir, que el món, tornem a allò que ensenyàvem abans, de la Virgínia i de la escarxofa, estem creixent molt de pressa i no ens n'adonem. I sobretot, jo no sé si algú reflexiona sobre què estem fent, però està clar que això no té aturador i que hi hem de pensar-hi tots plegats. Mireu, per donar menjar a totes aquestes vaques caldria 15 milions de quilòmetres quadrats, que vol dir tot el Canadà, tots els Estats Units i una part de Mèxic, de pastures per donar menjar a 1.500 milions de vaques. Això per què us ho dic? Pues bueno, perquè ja es veu que en un futur pròxim ens haurem de posar d'acord per solucionar el món. Quants anys tindreu el 2025? No cal que ho digueu ara, eh? No cal que ho digueu ara, eh? Jo, mireu, això serà el 2025. Amb estrès hídric, amb com ens barallarem o no per l'aigua, aquesta és l'estimació del Banc Mundial. Fixeu-vos que la península Ibèrica... La península Ibèrica està en groc, vol dir que nosaltres tindrem un estrès mitjà per culpa de l'aigua. Vol dir que el 2025, d'aquí 8 anys, ens estarem allà com barallant una miqueta per l'aigua. Aquestes seran les ciutats del 2025. Estan canviant a tota velocitat, però cada vegada hi haurà ciutats, en aquests 8 anys, ciutats més grans, amb més gent. I això és un repte que tenim tots plegats. Vull dir que jo no sóc ni pessimista ni optimista, a vegades algú em diu si sóc pessimista o sóc optimista, no. El que sóc jo sóc realista. I el que faig, o el que fem els del temps, és intentar pronosticar, veure com serà el món. I ja que tenim tantes màquines ara que ens permeten veure el futur, per exemple, aquesta serà, jo em jubilaré el 2025, ho estaré a prop. Per tant, si no sabeu què regalar-me... Aquest és el concept card del 2025, escolta'm, si teniu un... O aquesta, com que ja no treballaré a la tele, em podeu regalar aquesta tele, que és grossa, saps? I com que no hi treballaré, em sentiré com a dintre, eh? Em posaré aquí gros. Però el que segur que passa és que el món serà semblant a això, que serà un món més ocupat, amb més gent, que viurem com més apretadets i que haurem, i tindrem, que ens tocarem una miqueta amb els cotxes. I això, insisteixo, d'aquí 8 anys, no d'aquí, no el 2100, que ja no ens importa, el 2025. Això no és veritat que sigui una ciutat del futur, això és actualment Los Angeles, vull dir que això és una realitat que ja tenem nosaltres avui en dia. Abans estàvem aquí fora mirant, i aquí a l'Hospitalet de Llobregat viviu, sou 20.000 persones per quilòmetre quadrat, aquí molt més apretats que a l'Hospitalet de Llobregat, no sé si hi ha gaires llocs al món que estigueu més apretats, però... És veritat que cada vegada hi haurà més i més llocs on viurem apretats i haurem de prendre solucions. I el que sens dubte hem de fer, jo crec molt en la humanitat, estic segur que quan les persones ens posem d'acord, arribem a millorar les coses. Però si no ens posem d'acord, les espatllem. I ara, sens dubte, cal arribar a acords i a fer coses i trobar gent llesta com aquests joves que pugeu i que cada vegada sabeu més, doncs per solucionar. Però sens dubte, sense acords, no s'arribarà enlloc. Moltes gràcies.